Hola, veus, males notícies pel que fa a l'expansió del coronavirus a la demarcació de Lleida. En només 24 hores han mort 5 persones més, amb el que la xifra de morts ja s'eleva a 13. També s'han confirmat prop d'una seixantena de nous positius, que eleven el total d'infectats a 259. Com a dada positiva, en les últimes hores han estat donades d'alta 6 persones a la demarcació de Lleida. Pel que fa a l'estat espanyol, ja acumula prop de 40.000 positius i 2.696 víctimes mortals. Les xifres són preocupants i és que en només un dia han mort 514 persones més i 6.584 s'han contagiat. La Comunitat de Madrid continua concentrant el nombre més gran d'afectats, seguida de Catalunya. En l'àmbit econòmic, els avals de l'Estat cobriran el 80% del crèdit que demanin les pimes i els autònoms afectats per la crisi del coronavirus, mentre que per a la resta d'empreses l'Estat avalarà entre el 60 i el 70% dels nous crèdits. L'executiu de Pedro Sánchez posarà en marxa un primer tram de 20.000 milions d'euros i, tornant a Lleida, la Paeria ha donat llum verda a algunes mesures per ajudar a la ciutadania i a les empreses davant l'impacte econòmic del Covid-19. D'aquesta manera, el consistori ha decidit allargar els terminis per al cobrament dels tributs municipals tant de ciutadans com d'empreses, així com poder fraccionar el seu pagament sense interessos fins al desembre. A més, la Paeria no iniciarà cap inspecció o procediment tributari mentre duri l'estat d'alarma. I sobretot, quedeu-vos a casa i que no us passi com a 4 lleidatans a qui els Mossos d'Esquadra han denunciat quan tornaven de sopar de casa d'un company. Respecteu el confinament, queda't a casa.